cos format per ossos. Els mamífers són vivípars perquè neixen en el ventre de la seva mare. Durant la primera època s'alimenten de la llet materna. Els mamífers poden ser herbívors, que s'alimenten d'herba, poden ser carnívors, que s'alimenten de carn, i també poden ser omnívors, que mengen de tot. La majoria dels mamífers són terrestres com el cavall, però alguns poden volar per l'aire com la ratpenat i viure a l'aigua com el dofí. Els humans també són mamífers. La majoria dels mamífers tenen el cos cobert de pell. Tipus de mamífers: goril·la, pantera, gos, tigre i gat, i dofí, etc. El lleó. El lleó té dins un esquelet d'ossos per una pell recoberta de pèl. El lleó es desplaça corrent, caminant i saltant. El lleó és vivípar ja que naix de la panxa de la seva mare. El lleó és un mamífer dels fèlids. Excepcionalment, els mascles arriben al pes de 250 quilos, cosa que el fa el segon felí més gran de pes del món després dels tigres. Si sobreviuen a les dificultats de la infància i les lleones que viuen en un hàbitat segur arriben a viure 12 o 14 anys. Els lleons, menys de 8. Els lleons viuen en societats. Aquestes societats hi ha famílies que tenen una relació familiar. Els seus fills i un nombre reduït amb mascles adults. El grup de lleons solen caçar juntes. Els lleons salvatges en Àfrica subsahariana, en Àsia i també en gran perill d'extinció els que viuen